Ah, Cap problema. vale. Vale. No, però això que comentava, que aquesta sessió llavors us l'enviarem després perquè li pugueu acabar de donar un cop d'ull. També tenim un protocol redactat en un document, però bàsicament serà exactament el que us explicaré avui. Aquesta primavera és veritat que anem una miqueta tard, però bueno, com que és la primera i serà molt de prova per veure com funciona amb voluntaris i tot, tampoc em preocupen excessivament els períodes de camp, a veure si us anima suficientment. I una miqueta el que comentava, fem avui aquesta sessió, podem resoldre dubtes, podem mirar com funciona la metodologia, podem mirar-nos les coses amb els que estem aquí i després us enviaríem la gravació perquè li pugueu donar la podeu revisar tantes vegades com vulgueu. Aleshores, si us sembla, començo a compartir. Bé, doncs sembla mentida que després portem treballant en aquest projecte potser 2 o 3 anys i em fa bastanta il·lusió per fi poder fer la primera presentació oficial així obert, com per començar el projecte per fi. Com us vam dir, el projecte és el son, és el seguiment dels ocells nocturns. També us vam comentar que funcionaria en bioacústica, però ara us donarem més detalls una miqueta de tot el projecte. Ja ho he anat veient, tots els que sou col·laboradors del SOC hem insistit molt. El projecte SOC és el projecte bàsic de l'ICO per poder seguir les diferents espècies d'ocells, però hi ha espècies que queden mal representades. Amb el Segre hem aconseguit o estem aconseguint cobrir els rapinyaires, amb el SAM, tot i que va sortir d'una altra manera, acabem abarcant espècies marines, i amb el SON el que esperem és poder acabar tenint informació sobre les espècies nocturnes, que realment moltes d'elles són espècies que estarien protegides i que estarien dintre dels diferents annexos, però que no en tenim informació suficient. Per què hem tirat per la bioacústica? Potser alguns de vosaltres heu participat en els diferents atles que s'han fet des de l'ICO. Sempre s'havia fet una part del protocol que era per les espècies nocturnes, però sempre era un seguiment una mica farragós. Al ser de nit costa molt que la gent s'animi a sortir a l'exterior, és poc recompensat en el sentit de que moltes vegades acaba sense sentir cap espècie, i amb la bioacústica aconseguim cobrir moltes més nits i amb un esforç una mica menor per part de cada participant. Aleshores, tenint en compte que les aus nocturnes no anem a veure-les, sinó únicament a sentir-les, simplement tenim les gravacions i aconseguim una miqueta l'objectiu de poder saber, com a mínim, una mica de distribució. Aleshores, com us vam comentar, el projecte, tal i com l'hem plantejat, aniria vinculat a un itinerari SOC, però si el vostre itinerari SOC no té arbres o creieu que és molt arriscat perquè està a una zona molt urbana o qualsevol altra particularitat que veieu, podem parlar-ne per posar la gravadora a una zona alternativa. Quins serien els períodes de mostreig? Per facilitar la feina als participants del projecte serien exactament els mateixos que els períodes del SOC. De fet, aquí us he posat aquesta taula que prové d'un article que es va fer al País Basc de quan se sentien la majoria de les espècies, i si us fixeu, la majoria de les espècies, com a mínim més comunes, nocturnes, les tenim precisament durant els períodes del SOC. Per tant, amb això ja seria una informació mínima que ens aniria molt bé per acabar de complementar. Quin és el material? Jo us presentaré el material. Des de l'ICO, ara mateix tenim, si no m'equivoco, 16 o 17 gravadores AudioMov, vale? Que serien les que us podríem cedir per portar a camp. Les gravadores que podem utilitzar són bàsicament o els AudioMods, aquests que us comento, que són les gravadores més barates, que la gravadora més la carcassa, si no m'equivoco, ronda els 110-120 euros. I les gravadores de Wildlife Acoustics, que aquestes sí que ja pugen més i, si no m'equivoco, no baixen dels 500. Aleshores, nosaltres hem tirat pels audiomods, que realment ja funcionen molt bé i que s'han utilitzat en molts altres projectes, incloent, per exemple, a projectes de seguiment de nocturnes en altres països europeus. Aleshores, quan us cedim el material o quan compreu el material, és important tenir en compte que hi haurà d'haver una gravadora com aquesta i la carcassa que hi vagi vinculada. Un segon. Vale. Aleshores,
què més necessitem? Això que us comentava de la carcassa. Quan us la seguim des de l'ICO també veureu que li hem posat una enganxina per intentar que si algú la troba, evitar que us les puguin prendre al camp. Bàsicament informarà de que és un estudi de seguiment d'ocells de l'Institut Català d'Ornitologia, de manera que, bueno, intentem que d'alguna manera la gent eviti agafar-les. En les proves pilot que hem fet fins ara no n'hem perdut cap per robatori. És a dir, que si realment busqueu per un bon lloc on col·locar-les, d'això no hauria de ser un problema. El tema de les piles és molt important. Han de ser piles alcalines i, tot i que són més cares, haurien de ser de marca i sempre noves, perquè si no ens podem trobar que deixen de funcionar, perquè al final la gravadora necessita que les tres piles funcionin durant tot el període de gravació. Aleshores, si voleu que siguin piles normals, això, sobretot que siguin alcalines i de marca, però també es poden utilitzar algunes marques de piles recarregables, que aquí us he posat els tipus. Des de l'ICO el que us donaria seria la gravadora, la caixa i la targeta SD, però les piles i el cable, que ara en parlarem, sí que l'hauríeu de posar cadascú de vosaltres. Farem una compra nova d'AudioMods aviat per tenir més material i llavors sí que intentarem incorporar el cable per fer la transferència de dades, però ara per ara encara no tindríem aquest element. La targeta SD, com que farem gravacions de llarga durada, és important que sigui de mínim 64 gigabytes. Ja us dic que si us cedim el material això ja ho tindríeu, però si algú de vosaltres ja té el seu propi AudioMod o decideix comprar-lo, és important que tingueu en compte això. I també us recomanem molt la marca SanDisk perquè s'ha vist que és de les que funciona millor amb els AudioMods. I després tots anireu a camp amb el vostre mòbil, però també serà important per poder aconseguir les coordenades exactes d'allà on estigueu. Aleshores, a l'hora de configurar l'AudioMod, el primer que haureu de fer serà treballar amb l'AudioMod a casa. Vale? Abans d'anar al camp hi ha una sèrie de passos que haureu de fer des de l'ordinador i és molt important que les feu prèviament. El primer serà instal·lar, en el cas de que treballeu amb l'AudioMod, que la presentació està preparada sobretot per aquesta gravadora, us haureu de descarregar aquesta aplicació, que és bàsicament per configurar i dir-li quan ha de gravar i quan no cal que gravi. Aleshores, el primer serà descarregar l'aplicació i un cop tingueu l'aplicació descarregada, el que heu de fer és posar les piles en l'AudioMod, posar-hi la targeta, connectar a l'AudioMod i posar-lo en el mode USB off per poder transferir la informació de quan ha de gravar. Els cables a vegades són difícils, és a dir, no tots els cables de mòbil funcionen amb els AudioMods. Penseu que el connector és dels petits, diré que ara la majoria dels mòbils tenen el connector una miqueta més ample, és dels que es feien servir sobretot fa 5 anys o fa 10 anys, i han de ser un cable de transferència de dades per tal de que funcioni, però és molt fàcil veure si funciona, ara us ho ensenyaré. I això, posar la pestanyeta. I un punt molt important és que les piles les heu de posar abans de configurar l'AudioMod, perquè si no, si configureu l'AudioMod que es connectaria, encara que no tingués les piles, i després les traieu perquè dieu, ostres, aquestes estan a punt d'acabar, les he de canviar, hauríeu de tornar a fer el procés de configuració, perquè el rellotge de l'AudioMod, al treure les piles, s'apaga. Per tant, les piles és el primer que s'ha de posar abans de començar a configurar la gravadora. Com podem veure si la gravadora està ben connectada a l'ordinador? Doncs, si us fixeu, per exemple, en aquesta captura de pantalla d'aquí, veieu que les dades que surten aquí dalt estan en negreta. Us deixo de compartir un segon aquesta pantalla, vale? Jo ara mateix no tinc cap AudioMod connectat al meu ordinador i si... Aviam, us comparteixo tot. Ui. Ara veieu, per exemple, el configurador de l'AudioMod i si us fixeu, en el mateix punt que veieu aquí a la presentació, se m'ha anat. Esteu veient les dues pantalles, oi?
tant la presentació com el configurador. Vale. Si veieu aquí que ho vam fer quan teníem l'AudioMoz connectat està en negreta, en canvi, jo ara que no tinc cap AudioMoz connectat en el meu ordinador està de color gris. Aleshores, jo si el connectés ara, això ja canviaria, començaria a detectar l'hora i passaria a ser de color negre. Si quan connecteu l'AudioMoz no us funciona, és possiblement perquè el cable que esteu utilitzant no acaba de ser l'adequat per la connexió. Si proveu un altre cable, és molt possible que llavors us funcioni. Mhm. Vale. Aleshores, amb el configurador ens hem de fixar que l'hora estigui determinada per l'hora local d'on estem, vale? Que en l'horari d'estiu serà l'UTC més 2 i a l'horari d'hivern serà UTC més 1 i bàsicament us heu de fixar que l'hora que ens aparegui aquí sigui la mateixa que realment tenim. I després hi ha tots aquests paràmetres que s'han de configurar, que seran bueno, no em surt la paraula, perdoneu, per tots, vale? Que serà la sample rate a 48, el gain a medium i una mica hem establert que sigui el mateix per tothom. Aquesta presentació és el que us comento que després us l'enviarem. Per altra banda, hi ha la pestanya aquesta de l'horari que s'ha de gravar. Aleshores, nosaltres gravarem des d'una hora abans de la posta de sol fins a una hora després de la posta de sol. Ara per ara començarem gravant tota la nit. És possible que a mesura que anem avançant el projecte i anem recollint més dades per veure exactament quin és el període en què hi ha més cants dels mussols, que puguem acabar reduint algun horari. Però ara per ara seria això que us dic, tota la nit des d'una hora abans de la posta de sol fins a una hora després de la sortida del sol. El que sí que teniu dues maneres de configurar aquestes hores. Per una banda, podeu dir, vale, doncs jo la posaré a Barcelona, miro quan és el més d'hora que es pondrà el sol i li resto una hora, miro quan és el més tard que sortirà el sol i li sumo una hora, i simplement ho feu el mateix per cadascuna de les nits i ja està, que seria una miqueta com ho teniu aquí. Una altra opció que no fa tant que està disponible és que podeu determinar l'horari segons les coordenades i segons l'horari de la posta i la sortida del sol de cada dia. Aleshores, bàsicament heu de establir a quines coordenades teniu al dispositiu i afegir-li aquí el sunset to sunrise, perquè llavors ja et cobreix tota la nit, i posar-li que després del sunrise, després de la sortida del sol, ha de ser una hora i abans del sunset, abans de la posta de sol, ha de ser una hora. I amb això ja tindríem la mateixa configuració. Un cop tenim tots els paràmetres ben determinats a l'aplicació, bàsicament el que hem de fer és donar-li el botonet verd perquè s'enviï la informació a l'AudioMoz. Aleshores, un cop ja el tenim configurat, ja el podem desconnectar de l'ordinador i a l'hora de posar-lo a la caixa és important que el micro de la gravadora estigui en contacte amb el forat perquè entri el so. Si no, alguna vegada, i quan vam fer proves va passar, que llavors no entrava bé el so i no acabàvem tenint gravacions de pitjor qualitat. Un cop ja tenim tot això fet, ja podem anar a la ubicació que haguem decidit al camp. És important instal·lar la gravadora a un lloc una mica elevat, entre 1,5 i 3 metres d'alçada, per afavorir que arribi bé el so. Vigilar que no hi hagi branques o altres objectes que es puguin moure amb el vent i que puguin generar soroll, que puguin dificultar que arribin els sons de les nocturnes. I si és una zona de vent que normalment bufa fort des de la mateixa direcció, intentar que no sigui en aquella direcció, de manera que el vent no doni directament al micròfon, sinó que reduïm tota aquesta possibilitat d'altres sons. Un altre punt important és evitar que la gravadora la posem de cara al sol, perquè si no, durant el dia es pot escalfar molt, sobretot a finals de primavera, i que després durant la nit, fins que no es refredi, no pugui començar a funcionar o inclús que s'espatlli. Aleshores, són diverses coses que s'han de tenir en compte a l'hora de posar la gravadora, això que us dic de les branques, el vent, el sol i també que no estigui a tocar del camí, és a dir, intentem que estigui 1 metre o 2 metres a l'interior del,
de la zona forestal o d'on pugueu, més que res per evitar que estigui una miqueta amagada i que qualsevol persona que passi per allà no la pugui veure. Jo crec que cadascú també té dos dits de front a l'hora d'escollir un bon lloc per posar la gravadora amb aquestes quatre recomanacions que us donem, però si veieu que necessiteu un cop de mà, doncs, bueno, ja sabeu on som, en podem parlar i si teniu algun dubte, ho comentem plegats. Aleshores, un cop ja hem escollit el lloc on col·locar la gravadora, hem d'agafar les coordenades i quan hem tret l'audiomod de l'ordinador l'havíem deixat en la pestanyeta de USB off. Ara serà el moment de moure-ho cap a custom, és a dir, cap a tota la configuració que ja li hem posat a priori. Així la deixaríem a camp, que la deixaríem als 15 dies. Per què 15 dies? Perquè és el període que hi ha entre el primer cens del SOC i el segon cens del SOC de cada període. D'aquesta manera facilitem que pugueu fer els censos i deixar i recollir la gravadora. Això vol dir que l'heu de recollir exactament 15 dies després? No, si la gravadora està a camp 20 dies o 25 dies no passa absolutament res. Simplement que després a l'hora d'analitzar assegureu-vos de que simplement esteu analitzant aquests 15 dies que dèiem. Lo dels 15 dies és bàsicament per facilitar la feina i fer que sigui més àgil per vosaltres. Un cop anem a recollir l'audiomod, altra vegada, quan estiguem a camp, movem la pestanyeta cap al USB off i d'aquesta manera quan estiguem a casa la gravadora no continuarà gravant i no us tindreu a vosaltres mateixos parlant durant la nit o altres sons que hi puguin haver per casa. A l'hora d'analitzar les dades s'haurà de fer a partir de la targeta CD, és a dir, connectant a l'audiomod no podem accedir a les gravacions, sinó que haurem d'anar directament a la targeta. Haurem de tenir algun lector de targetes per l'ordinador o algun lector extern per poder accedir a les gravacions. I aquestes dades les haureu de guardar ara per ara en els vostres ordinadors. Vale? Com funcionarà l'anàlisi de sons? L'anàlisi de sons el farem amb Vernet, que es pot descarregar des d'aquest enllaç que us he deixat aquí. Ah, cop tingueu descarregat Vernet, veureu que s'us obrirà aquesta aplicació i que teniu diverses maneres d'analitzar les dades. Pot ser single analysis, que llavors heu d'anar cada àudio per àudio, com que hem fet àudios de 5 minuts, no ho he comentat, però sí que està posat a les recomanacions, anirem fent àudios de 5 minuts en 5 minuts, perquè d'aquesta manera, si en algun moment hi ha algun problema amb la gravadora, no perdem un àudio de tota la nit o d'una hora, sinó que simplement perdem la gravació d'únicament 5 minuts de durant la nit. Aleshores, si féssim gravació per gravació seria molt lent. El que podem fer és analitzar totes les gravacions de cop. Bàsicament seleccionem la carpeta on tenim les gravacions i després seleccionem la carpeta on ho gravarem. El que us recomanem és que tingueu una carpeta amb el nom de la localització i el període que heu mostrejat, que serà on tindreu totes a l'interior tindreu una carpeta de gravacions, una altra de resultats i després veureu que en farem una altra pels segments. Aleshores, d'aquesta manera, simplement seleccioneu la carpeta on teniu les gravacions i la carpeta on voleu que us guardi els resultats. I aquí també analitzarem o validarem totes les gravacions de la mateixa manera, que serà amb una confiança del 0,1, vale? Perquè els mussols, com que tenen freqüències de sons molt baixes, són de les espècies que ara per ara els algoritmes funcionen pitjor. Es confonen molt amb lladrucs de gossos, es confonen amb cotxes, es confonen amb diversos sons dintre d'aquestes mateixes freqüències. Aleshores, ara per ara, deixaríem aquesta confiança en el 0,1. Ja veureu que al ser de nit tampoc hi ha moltíssimes gravacions. Si a poc, mentre anem recollint dades, veiem que aquesta confiança es pot pujar de manera que la quantitat de gravacions que s'hagin de validar es vagi reduint, és un dels objectius que tenim de cara als primers anys de projecte. La sensitivitat la deixarem també a 1 i l'overlap, que seria el Vernet funciona validant o analitzant fragments de 3 segons en 3 segons. Aleshores, si hi ha un so
que el tenim en aquest fragment de 3 segons, però que es talla i acaba en aquest fragment de 3 segons, és possible que si simplement els separem per els analitzem per separat, no es reconegués. Si deixem un overlap de 3 segons, primer s'analitzarien aquests 3 segons, però després en els següents s'analitzarien des del tercer fins al cinquè, d'alguna manera. Per tant, és menys possible que el cant quedi tallat i que, per tant, el perdem a l'hora d'analitzar les gravacions. Per això farem aquest solapament entre segments. Um, Més enllà, únicament analitzarem les gravacions per la llista d'espècies nocturnes que us enviarem, que bàsicament són els mussols i els... Ai, se me'n van les paraules avui. Eh, la becada... Marc, em pots donar un cop de mà, que se m'han I els anat? enganyapastors i els cigots. Això, això, perdoneu, no em sortia. Però ja us passarem el llistat d'espècies a analitzar i guardarem els arxius de resultats en format CSV. És important també que seleccionem aquesta pestanyeta d'aquí de Combine Selection Tables, perquè el que farà el Dernet serà que ens donarà per cadascuna de les gravacions que hem analitzat un arxiu CSV diferent. Aleshores, si hi ha algun problema a l'hora d'analitzar totes les gravacions, al final de tot no tindrem un CSV amb totes les taules combinades. I això ja ens farà veure que hi ha hagut algun problema en l'anàlisi dels àudios. En canvi, si les combinem, serà molt més fàcil a l'hora d'interpretar també els resultats. Perquè un cop tenim aquesta taula, un cop ho hem seleccionat tot, el que fem és analitzar-ho i després, un cop tenim aquesta taula que us comentava de resultats, bàsicament el que hem d'anar és a retallar els àudios grans, és a dir, aquí el Vernet el que farà serà agafar-nos la carpeta de gravacions, agafar-nos la carpeta de resultats i a partir d'allò que ha trobat anirà retallant els diferents àudios, de manera que tinguem únicament fragments de 3 segons que puguem validar molt més ràpidament. I una novetat de fa mig any del Vernet seria que ens permet revisar aquests fragments de 3 segons. És a dir, nosaltres li diem on tenim aquests fragments que ens ha fet, que ens els ordena a més per espècie i tu pots dir, vale, va, doncs ara vaig a validar tot el que puguin haver sigut mussol comú. I llavors aquí et surt tots els to do, no? Els que falten per validar, n'hi ha 30. I aleshores tu aquí el que li pots dir és posar-li al play, escoltes i dius, ui, això s'ha equivocat, i li dius negative. Ui, això no s'ha equivocat, li dius positive. I al final te'ls va ordenant en els que no saps, els que són positius i els que són negatius. I per tant, a dintre de cadascuna de les espècies, tu ja tens els àudios classificats per poder-nos-els enviar segons el que s'ha trobat o el que no s'ha trobat. Veus, aquí, per exemple, ja havíem arribat a validar aquests. Aleshores, el que ens haurà d'enviar a nosaltres serà precisament aquest arxiu CSV combinat que us comentava abans, vale? On estan absolutament tots els resultats i la carpeta amb els retalls dels arxius validats. És a dir, això que us comentava de la carpeta on tindrem una subcarpeta per cadascuna de les espècies que s'han detectat i si la gravació era correcta o incorrecta. I nosaltres amb això ja podrem anar agafant dades per saber quin és això que us deia, no? Per anar millorant, si cal reduir el període de gravació, si es pot augmentar el nivell de confiança i així aconseguir que hagueu de validar menys dades, una miqueta això. Aleshores, altres dades bàsiques, ja us passarem un protocol, l'estem acabant de desenvolupar, però això ho tindrem en breus, amb totes les altres dades, a banda d'aquests dos elements que us comentava, que hauríem de tenir en cas que vulgueu participar. Per si no ha quedat clar el tema de la carpeta, us ensenyo un momentet. Vaig fer una prova jo aquí. Mm, mm.
Vale. Mireu, aquí per exemple tenia la carpeta d'una gravació de la gravadora que vam posar a Arbúcies. A dintre tindria les tres subcarpetes que us comentava: gravacions, resultats i segments. A dintre de segments, si entres i per exemple entres en el Mussol Comú, veiem que de totes les gravacions que s'havien fet eren totes negatives i n'hi ha una que, com no n'estàvem del tot segurs, ha quedat pendent de revisar. Això ho hauríem de minimitzar al màxim. La majoria de gravacions podreu tenir-ho molt clar si són positives, és a dir, si són correctes o incorrectes. Però una mica el que ens hauríeu d'enviar a nosaltres seria la carpeta aquesta de segments i de resultats. Veieu que aquí tenim tots els TCU, tots els TCBs, i a baix de tot tenim la carpeta, el CCB combinat, que seria aquest el que ens hauríeu d'enviar. I jo diria que amb això ja deixaríem la presentació, si voleu, per de compartir, i mirem a veure si teniu dubtes, què us sembla, si ho veieu molt difícil, si ho veieu senzill, una mica per saber la vostra opinió. A mi em surt el dubte de... He estat mirant ara, veig que el Vernet no està disponible per Linux. Aquí m'has matat. Aviam. I que... Sí, no ho sembla. Així per... És escombrar una mica cap a casa, però pel tema de les hores de gravació i les hores de configuració d'AudioMoz, nosaltres a Ratpenats hi ha una aplicació desenvolupada que podeu accedir-hi, que és calculadora solar. Li fiques la teva geoposició i et surt a quina hora has de configurar-lo, per si algú li és ajuda. Home, això seria útil si ho poguéssim tenir i poder-ho enviar a tothom. Sí, Sí, totalment. l'enllaç és públic. I hi ha una aplicació dels AudioMoz que a camp, si has de tocar les piles, amb aquesta aplicació fa un soroll i et configura l'hora de l'AudioMoz, sense necessitat d'haver de passar per ordinador. El que no sé és si et manté el record period, això jo no ho sé. Però l'hora no fa falta connectar-te a l'ordinador per configurar-la. Jo la veritat és que seria més partidària. És a dir, la configuració sí que és veritat que es guarda a la targeta CD, per tant no hi hauria problema, però jo realment us recomanaria que canvieu les piles abans i així ja no les heu de tocar. Vale. Jo només afegiria a tot el que ha explicat l'Elisenda, a veure, com ja us ha dit al principi, en principi tot això ho tenim protocolaritzat amb uns protocols que us enviaríem, els que vulgueu participar perquè pugueu seguir les instruccions al peu de la lletra, perquè evidentment aquí amb la presentació fins que després no t'hi poses les coses es fan complicades. Aquests protocols en principi ja estan revisats per gent que els ha fet servir i per tant llavors doncs d'alguna manera els hem anat polint. Però és veritat que jo què sé, que tothom entén el que pot i tots tenim una mica el criteri una mica diferent. Per tant, estaria bé que si us hi poseu, tingueu al cap això, que és tot un tema en procés i bueno, que si trobeu detallets al protocol que es poden millorar, que es poden canviar, o cosetes com aquestes que apunta l'Eric, que s'hi pugui afegir alguna coseta més, doncs endavant, perquè vull dir, el que estem és precisament això, començant tot just i estem provant a veure com funciona això. Més enllà dels quatre que estem dintre de l'oficina hem fet algunes proves i que llavors era com més fàcil perquè ens veiem cada dia, sinó doncs li passes amb un voluntari un protocol a veure com funciona i a veure com deixa anar. Vale? La idea és bàsicament aquesta. Merci, Eric. Jo anava a dir un altre tema. Ah, sí, un altre tema important també és que vam fer alguna prova amb alguns voluntaris d'un altre projecte i ens van comentar que la gent s'havia decepcionat molt quan no els hi gravaven els audiomods. A vegades fallen. Per això, és a dir, intentar seguir el protocol al peu de la lletra és important per minimitzar aquests fallos, però a vegades deixen de gravar alguns dies abans, hi ha alguna nit que se la salten.
no us desespereu. Això són coses que passen i que a mesura que anem veient que succeeix, anirem mirant o intentant descobrir per què ha passat. Vale? Però bueno, més que res avisar-vos que no és que hagueu fet a vosaltres alguna malament, sinó que aquests catxarrets a vegades tenen aquesta problemàtica. Eli, hola, mira, jo volia preguntar més que res a nivell nostre d'on col·locar les càmeres, perquè veig que les gravadores en teniu 16 només i dius que aviat n'hi haurà més, no? Llavors, clar, nosaltres havíem pensat dues, però suposo que sempre és millor començar amb una, no? A veure el què, aquí al Montseny, a nivell nostre, de guarderia. I llavors, clar, una l'havíem, més que en l'itinerari, et vam comentar que ho volíem fer en un equipament que no és accessible, no hi tocaria el sol, no hi hauria el vent, potser seria l'ideal. Cal que estigui vinculat a nivell vostre estadístic amb un SOC o realment aquest any... No, és el que us vaig comentar. Si pot estar vinculat a un SOC, fantàstic, però al final el que intentarem també serà anar cobrint a diferents quadrats UTMs, igual que al final amb el SOC, quan va començar, el que s'intentava era tenir-ne un per cada quadrat 10 per 10. Això és al final el que intentarem és el mateix, és a dir, si en poseu un, a un punt no el poseu a certs quilòmetres a la rodona, ja en parlaríem exactament. Però la qüestió és intentar anar cobrint el màxim de territori possible. Que està vinculat a un SOC és molt més fàcil per vosaltres, és sobretot en aquest sentit. Però si no ho està i dieu, doncs mira, el SOC aquest del Pla de la Calma que el faig no em va bé posar-lo, el posaré a 3 quilòmetres. Cap problema. El que passa que, per exemple, nosaltres, jo sé on fem els socs nosaltres, però hauria de mirar que no és un soc d'algú altre, no? No. Igualment, Jana, ara mateix comenceu, si comenceu sereu 10 o 15, vull dir, no crec que et solapis amb absolutament ningú. Si això va creixent i es va afegint més gent, llavors ja acabaríem mirant com ho fem. Però jo ara per ara crec que és més important que comencem i que us sigui fàcil, que puguem rebre inputs per part vostra i que vagi endavant, que no començar-nos a ficar en aquests... Perquè és que no, realment, del Montseny, en aquesta reunió ara mateix només estàs tu, per tant no hi haurà cap solapament. Molt bé, merci. A nivell de col·locar el dispositiu, la gravadora, si heu dit que no hi hagi branques i això, llavors si només hi ha bosc, on el pengem? És a dir, no el col·loquem. No, el pots penjar dels arbres, simplement que no hi hagi alguna que pugui anar arrossant amb l'audiomoth o que hi hagi fulles que mantenir es toquin. distància. Exacte, El sí, màxim és en que aquest podem. sentit. Sí, Vale. sí. No, és que de fet al final segurament no l'acabareu posant tots és a un arbre, vull dir que les branques hi seran, simplement és intentar que quedi una miqueta descobert al voltant perquè no vagi donant cops, perquè això complicaria molt després el rebre els sons. Sí, més que res és no generar sorolls extres que acabin embrutant. També és important, per exemple, vigilar que no hi hagi una carretera propera, perquè si no llavors el soroll dels cotxes també acaba fent, vull dir que hi ha cosetes d'aquestes. Costa, de trobar un lloc que estigui lliure de sons raros, però bueno, tenir-ho així una mica al cap. De cara, no ho heu comentat, nosaltres hem dit que podríem cedir gravadores, no sé si és que ja en teniu diversos de vosaltres. En cas que no en tingueu, per tu, Jana, per exemple, el que podríem fer és intentar portar-li la setmana que ve el Carles Durà i ja que us les passés, perquè la setmana que ve el veurem. Per la resta, nosaltres, cadascú està una miqueta a una zona molt concreta on viu, les podríem apropar al màxim a, a casa vostra, però hi ha zones on no arribem. Aleshores, si voleu que us les cedim, caldria una miqueta d'organització per poder o que vosaltres la vingueu a buscar a l'oficina de l'ICO o mirar d'apropar-les al màxim allà on estigueu. Per tu, Cesc, que estàs lluny, no sé si tens pensat posar-ne o no. Jo la setmana que ve pujo a Tremp. No sé si et queda una miqueta més a prop. Ho podem mirar. Però més enllà de la setmana que ve, llavors ja no estaré a Tremp. No, però ja o quedem o me la deixes a algun lloc de confiança. No hi ha problema.
Podem fer algun enviament per correu o alguna cosa? Potser L'enviament és una mica més complicat, perquè com les gravadores pesen una mica, seria bastant més car. Però tu on vius, Montse? a la Seu d'Urgell. A la Seu. Estic pensant, a veure si la podríem també pujar cap allà, cap al Montse, Pallars, jo visc d'alguna a manera. Tornafort, a l'altra banda del cantó. O sigui que si em dono la teva, està més a prop. I encara al Pues, cantó allà al port. del port. Bueno, Bueno, doncs ho mirem, si pensem... Comentem, jo també penso alguna opció, si l'enviament no pot ser, i... Vale, ja en parlem. Bueno, jo dic per apropar-vos-les al màxim possible cap a on estigueu. Per això ara al veure, com que sé que el Cesc estava per allà, per això en seguida he pensat en la setmana que ve. Però bueno, jo crec que d'alguna manera... Sí que és veritat que al Pirineu no pugem tant com ens agradaria. T'asseguro que som uns enamorats de Pallars i del Pirineu Occidental, però és més complicat. Però just dona la casualitat que com a mínim la setmana que ve anem cap allà. Vale. I per la resta, si poguéssiu passar per l'oficina de l'ICO o alguna cosa així, seria l'ideal. Una pregunta. Si en el nostre SOC hi ha diversos hàbitats, voleu que prioritzem alguna tipologia en concret? O és igual? Jo crec que és més prioritari un bon lloc per l'audiomoz que un bon hàbitat. Ara, si tu dius, ostres, jo crec que aquí realment hi ha d'haver tal espècie i no la detecto mai amb el SOC i a més, crec que amb una miqueta d'esforç puc trobar el lloc. Doncs endavant, jo crec que val la pena posar-ho allà, però si no jo crec que trobar el bon punt per posar la gravadora és més clau que no pas una altra cosa. Vale. I una altra cosa, si els que tenim AudioMod, si durant aquests testos la gravadora ens la roba no passa alguna cosa, això ens la podeu substituir o no? O això corre tot a càrrec nostre? Clar, si és la teva pròpia, corre a càrrec teu. Si és la de l'ICO, confiem en que és que l'han pres i que el col·laborador no se l'ha quedada. Vull dir, ja nosaltres mateixos prenem aquest risc amb les nostres gravadores, però no podem com protegir les dels altres també. Així és millor que us la demani o no? O faig servir la meva? Ara mateix És que que no ho hi ha dic moltes perquè- participants. Ja et dic, nosaltres hem posat moltes gravadores, eh? també. Hem posat 20 gravadores, crec que 3 temporades diferents, i no ens n'han pres cap. Vull dir, jo crec que realment és Nosaltres n'hem complicat que la posat prenguin. 8 en 2 anys i ens han robat 2. En llocs que dius, com pot ser que algú l'hagi vist aquí i l'hagi robat? Per això ho dic. No ho sé. Si li tens molt d'apreci a la gravadora, doncs te la deixem i ja està. Jo crec que és més fàcil. No. Però jo crec que realment, si vas amb compte, les probabilitats de que la robin són baixes. Vale, doncs vigilarem i ja està. Una pregunta, Eli. Nosaltres un dels punts que volíem posar, sabem que de tant en tant ja hi ha un gamarús allà. Llavors, el fet que hi hagi una espècie ja com molt localitzada allà, això pot privar que hi hagi altres espècies de mussols a nivell de competència. És millor... O sigui, on ho volíem posar, a vegades ja tenim un gamarús allà a la xemeneia, que és on passa un dels socs, a la xemeneia d'un edifici. Aquest any s'ha vist, però no sabem massa si hi és. Millor prioritzar l'altre equipament que no tenim evidència de cap individu que utilitzi l'equipament. Jo aquí ja no sabria què dir. La idea d'aquest seguiment és que el lloc sigui una mica aleatori, saps? Vull dir, perquè al final el que estem portant de cap és un seguiment general d'anar provant a veure on surten els bitxos, on no surten, vale, a veure quina quantitat som capaços d'agafar, si realment la quantitat de dades que... Per tant,
ni vas a buscar expressament alguna cosa, ni vas a buscar expressament que no surti, no? Vull dir, és simplement doncs, de la mateixa manera que fas un soc, que decideixes el faig amb aquí perquè m'agrada o perquè sé que hi ha no sé què, vull dir... Per tant, jo aquí no hi veig molta problemàtica. És veritat que el gamarús és bastant que si agressiu podem amb la triar... resta dels Clar, bitxos que hi puguin haver a prop i que normalment allà on hi ha doncs, és probable que no hi hagi banyut o coses d'aquestes, doncs clar, això ens hi trobarem a qualsevol lloc. Clar, si ja sabeu que hi és i molt fixa jo puc, i realment podeu triar, potser triaria un altre lloc, val? Però la idea bàsicament és aquesta, eh? Vull dir, és una miqueta com els quadradets que es feien a l'Atlas, si teniu al cap el model de l'Atlas, que es triaven 5 quadrats dintre d'una quadrícula i llavors amb aquells 5 quadrats s'anava a veure què hi havia, doncs la idea una miqueta acaba sent aquesta, no? Anem a posar i anem a detectar presències, bueno, aleatòriament, no busquem un lloc concret, no? no, més que res, com que el de la xemeneia aquest és, hi va un soc, llavors potser aquest any en fem un en lloc de dos, no? A nivell també de feinada que porten després els enregistraments, no? Perquè càmeres en podríem posar, ai, gravadors en podríem posar moltes. Llavors, potser prioritzem un que no hi ha un soc, però que no hi tenim un gamarús, no? Ubicant, Marc? Millor potser l'altre, no? Com a equipament on ho podríem posar. Sí, sobretot al ser el primer any, jo crec que el més ideal és a dir, tant de bo trobeu espècies, però també és que us feu vostra una miqueta la metodologia, que veieu quantes hores realment comporta participar i anar-ho millorant una miqueta entre tots. Potser dieu, ostres, realment han sigut moltes hores. Jo crec que no, perquè el llistat d'espècies és realment reduït, per tant, jo crec que la validació serà especialment ràpida. A l'hora de posar les gravadores perquè s'analitzin, sí que jo us recomanaria fer-ho per la nit i deixar-ho durant la nit, perquè tarda unes 3-4 hores en analitzar totes les gravacions de les 15 nits. Però un cop us hi poseu vosaltres, jo crec que en una hora com a màxim ho teniu validat. Però bueno, jo crec que és millor que aquesta primera tongada us adapteu a aquest nou tipus de cens, i llavors ja agafareu la motivació també de dir, doncs mira, realment vaig a veure si hi ha alguna cosa més a part del gamarús o no, no? I ens passareu la documentació, si ara ja li passo la càmera, ai, dale, càmeres, la gravadora, ens passareu el PDF, tot això que ens heu enviat. Sí, jo acabaré de retocar 4 cosetes entre avui i dilluns i jo us enviaré tot el material. Merci. El que sí que és important en els propers passos és això, que els que digueu, va, sí, endavant, jo en vull un, jo en vull dos i tal, no sé què, doncs li envieu a l'Elisenda ara un correu dient els que vol i llavors doncs, comencem a organitzar una mica el repartiment dels catxarrets aquests. Vale? Que això probablement és el més complicat en aquests moments. Feu una miqueta de conillets d'Índies, vull dir, sapigueu. Tingueu al cap, llavors, doncs, segurament també us acabarem demanant quant de temps us ha portat més o menys això, us representa, és molt farragós, no sé què, ja farem alguna mena d'enquesta després per saber una miqueta com ha anat i per tenir una mica de feedback bueno, de si això realment veieu factible que hi hagi molta gent que s'hi apunti o no, perquè al final el que busquem és un projecte que sigui, bueno, que sigui d'ampli recorregut, no? El lloc de col·locació sempre ha de ser el mateix? Això seria l'ideal, és a dir, la idea és que sigui un projecte a llarg termini, és a dir, que quan agafeu una localitat per un audiomoz, que aquella localitat es vagi censant any a any. Per què? Perquè pot ser també que aquest any no detecteu res, però que l'any que ve sí que surti alguna cosa. És a dir, com un soc, al final seria el mateix que un soc, però amb una gravadora. Fer-ho any a any per anar veient l'evolució. La nostra esperança és que d'alguna manera aquestes presències-absències puguin acabar-se transformant en tendències i per poder-ho fer necessitem que la localitat sigui fixa. Ara, si aquest any dieu, doncs aquí al final he vist que passava molta gent o que hi havia molt soroll, no m'ha anat bé, canvio l'audiomood de lloc per intentar reduir la carretera o intentar reduir que hi ha gossos durant la nit. Això sí que no hi ha problema, vull dir, en aquest sentit sí que si és per millorar el tipus de dades, cap problema. Però si la intenció és acabar trobant un bon lloc per tenir diversos anys mostrejats. Vale.
I una altra pregunta, pràctica. Deies una alçada de 1,5-3 com a mínim, vull dir, com que està pensat en arbres, si nosaltres posem un equipament que és bastant més alt, hi ha algun problema o no? No, bueno, lo de 1,5-3 és també per poder-hi accedir. El mínim, vale. A 3 metres ja costa arribar-hi, per això. Sí. Bueno, és molt alt, per això deia... Vale. I el sistema per ficar-lo a l'arbre, Ja, la carcassa ja porta una cinta per lligar-la. Genial. val, però depèn de quina mida de l'arbre no dona, perquè amb el sorpiment hem Sí, tingut això és problemes. veritat. Llavors l'havien de clavar. Bueno, això ja ho deixem a la imaginació de cadascú. Jo, per exemple, quan la vaig posar, que no fa res, perquè al final tu quan lligues l'AudioMoth, vulguis que no sí que és un velcro, però jo, per exemple, afegia el velcro amb brides, perquè clar, el velcro l'obres i te l'emportes. Doncs jo afegia, a part del velcro de la carcassa, li afegia brides, perquè llavors ja si no portes les tisores o una navalla ja no te'l pots endur. I a més bloquejava la carcassa també amb una brida per assegurar que tampoc podien obrir-lo de la carcassa i endur-se'l. Vull dir, això també jo crec que penseu, no?, en aquest tipus de cosetes per minimitzar que se'l puguin emportar. Però jo crec que això ja corre a la imaginació de cada participant una mica. I el que coneixeu dels veïns que passen per la zona. Vale. Doncs si no hi ha dubtes, ho deixem aquí. De totes maneres, utilitzeu el correu tant i com necessiteu, vale? És a dir, com que estem començant, estic segura que a posterior d'aquesta sessió poden sortir més coses. Estem en contacte. Jo vaig posar també, si algú dels que no ha assistit té dubtes, també m'ho demanaran i és possible que el dilluns obrim una estoneta de dubtes. Si us en surten més i l'acabem obrint, sou benvinguts a tornar i si no, ja ho sabeu, que intentem respondre el més ràpid possible. Molt bé. Bé, doncs deixem de gravar, Marc. Perfecte. A veure si trobo el botonet.